El juvenil afronta un any en nous reptes, amb noves formacions, després de partir el descens la temporada passada. Aquesta temporada afrontem la temporada molt il·lusionant amb l'objectiu de fer les coses ben fetes i un nou projecte. Comencem, demana la presència dels jugadors Álvaro Almiñana, Nourlin Atique, Aleix Clar, Lluís Ferrer, Eros Grau, Aimar Huet, Jaume Ferrer, Gonzalo Jerez, Sergi Magraner, Hugo Martí, Adrián Matías, Fran Montoya, Hugo Morote, Josep Palomares, Benja Palomares, Víctor Sala, Adrià Sancho Moncho, Iker Gregori i Vicent Talent. El cos tècnic del juvenil aquest any és molt de la casa, està format per Jordi Candel, Johnny, que desenvoluparà les funcions de delegat amb el sacrifici, servibilitat i el que el caracteritzen. Que dir del segon entrenador Virgi Ferrando, un dels fundadors del club i treballador inclassable d'aquesta casa des de fa temps. Memorables i que enguany ha volgut tornar a la seva casa. I per últim el gran entrenador Vicent El Tono, persona al capdavant del projecte, que li sé com a missió principal tornar a configurar un juvenil seriós i competitiu, amb disciplina, treball que sempre l'ha caracteritzat. Ja 9 temporades Vicent El Tono entre nosaltres, directiu, entrenador, jugador, així que una ovació per al cos tècnic, Johnny, Virgi i Vicent, igual com a jugadors del juvenil. Bueno, els juvenils així van augmentant d'edat, cada volta més grans. Això ha sigut una de les sorpreses d'enguany. El nostre filial, si abans era difícil fer un equip amateur, enguany per primera volta a la història no tenim uno, tenim 2 primers equips. Anem a rebre amb un fort aplaudiment a tots els membres del nostre filial, així a tots els jugadors del poble tindran opció de jugar i defendre els colors del CIMAT, i això no podien deixar de perdre-ho. Per això vam apostar per este projecte i anem a presentar-los a un i cada un d'ells. Juan Antonio Corralero Félix, Xavi Rodríguez Bataller, el gran Iván Aparicio Gallard, Eric Alemany Galvez, anem a cair, no fugim, el gran Xavi, Iván Aparicio, Eric Alemany, Eric Martín Fons, Ferran Soler Salinas, Blai Climent Martí, Jordi Prat Martínez, Víctor Cabanilles Palmer, Àlex Borràs Ballesteros, Kevin Navarro Mogol, Alejandro Bercher Muñoz. Tenim a Jonathan Santandreu Félix, Edu Calvo Pineda, Jordi González Berri, David Mogol Brines, Costan Inta Alemán, Alejandro Magraner, el gran Salva Català i Julen Primo. I ara sí, el cos tècnic de l'amateur estarà format com a primer entrenador per una persona de les més estimades per tot arreu, un exemple de sacrifici i superació, no hi ha límit, i ha treballat pel nostre club, torna a casa després de pujar al Benifairó juvenil. En tots vostès demane una de les ovacions de gana del gran Libertonet. Al seu costat, el seu inseparable Joan Donet i per últim Marc Cardona, que formaran part d'aquest àmbit en la temporada i una any més afrontaran un enorme gra. Un fort aplaudiment, això és un luxe. Tenim primer equip, tenim filial i tenim a gent gran com líder al capdavant d'este projecte.
que important que els primers equips d'un poble tinguin referents. Així n'hi ha hagut jugadors que han preferit jugar en el poble que anar-se'n fora. Aquesta gent ha sigut un referent per a tot el futbol base. Gent com Vicent Brines, gent com Joan Gandia, gent com Campi, gent de molta qualitat, sempre ha preferit jugar a casa. A ells jugar a casa, gent ha volgut jugar amb ells i han portat a gent de qualitat d'altres pobles. Jo voldria reconèixer a tota la gent que té sentiment i estima pel poble. El més important és tindre identitat, de volença, perquè gràcies a decisions d'aquestes persones avui tenim esta gran fornada de jugadors i jugadores. Demanen un fort aplaudiment a tota la gent que estima els equips del poble, que a voltes renuncia a diners per donar i formar part. I també m'agradaria avui dir una frase que em va emocionar moltíssim. I vull que sigui un referent per a tota la gent, per als pares i per a tots. L'any passat, en un derbi entre el Simat i el Benifairó, quan hi havia tensió, en un partit meravellós, camp a tope, deportivitat màxima, hi havia una miqueta de tensió, i un jugador com era Joan Gandia li va dir al meu fill: Sergi, estàs mirant molt els xiquets. Sapieu que teniu que ser un exemple per a tots i cada un. Els exemples dels majors, el comportament, i això és molt important. L'exemple de la directiva dels jugadors ha sigut espectacular. Jugar a futbol, deportivitat, i això s'aspira i per això estem on estem. Per això si n'hi ha 200 persones, xiquets i xiquetes, entrenadors, i gràcies a tota la gent. I ara aprofite que estem els xiquets i les xiquetes per donar un fort aplaudiment als pares, a les mares, als tios, als abuelos, als familiars, persones que perdeu molt de temps, però temps invertit en deport, és temps invertit en salut, la millor medicina de l'esport. Gràcies pares, gràcies mares, gràcies familiars, recolzeu sempre els vostres fills, encara que guanyen, encara que perguen, que facin esport, menys pantalletes i més carreretes. I ara sí, tenim l'orgull de rebre els jugadors del primer equip: Juan Duran Jornet, Fran Blasco Llàcer, Pablo Morán Ruiz, Adrián Magraner Plancha, Marc Grau Sansaloni, Ramon Matías Mohamed, Gerard Espí Delgado, Luis Jerez Martínez, Josep Camarena Cremades, Sergi Montilla Bufí, Enrique García Clar, Carlos Altur Brines, Alexandre Cerón Vidal, Sergi Cárabos Lloberens, Santi Martínez García, Fran Hidalgo Félix, José Manuel Camarena Vallejo, Carles Pellegrí Mora, Joan Gandía Palomares, César Vidal i Vicent Brines Benavent. Fort aplaudiment! Això és un luxe! Visca l'esport, visca Simat, el nostre capità César Vidal i un dels nostres estandards. Quin luxe d'equip, quin orgull! El cos tècnic del primer equip estarà format per Jaime Martínez com a primer entrenador, una persona altament treballadora que interveneix moltíssimes hores en l'equipació. Per favor, Quique Benavent, home servicial de futbol en trajectòria, com a porter i que aporta molt. També David Torres, que accepta este repte d'aprenentatge. El fisioterapeuta i preparador físic serà Joan Boscà, metge de l'equip Àlex Fèlix i per últim, delegat de l'equip, un home de la casa, el gran Ismael Martínez, una de les almes mates d'este equip.
anem a demanar la presència d'una persona que és un estàndard, porta molts anys des de l'inici de forma altruista. Un honor comptar amb ell una temporada més com a delegada de camp, Àngel Miguel Palomares Benavent. Mira-ho allí. Bueno, això és una institució. Grande. Bueno, i ara per anar concloent és hora d'anar presentant a la nostra directiva que no sabeu com treballa. Bueno, treballa per aquest projecte, com veiem, està consolidant-se. Per favor, ens posem en el coro cada un. Demane la presència, per favor, de la directiva. Bueno, esperem una miqueta. Això és un luxe. Bueno, per favor, quina foto, Fort aplaudiment. Això és una meravella. Aplaudim al públic, aplaudim als jugadors. Quina meravella. Bon este camp ple de gom a gom. Això és una meravella, clar que sí. I ara sí, anem a presentar a la directiva que any rere any fa assolint este projecte i fa este miracle. Això m'ho diuen fa 20 anys i no m'ho creguem. Competint en totes les categories, equips femenins, amateur, filial. Demane, per favor, la presència dels directius Lluís Climent, Toni Cunyat, Carles Rodríguez, Eric Martín, Iván Cunyat, Ángel Palomares, César Vidal, Vicent Cabanes, José Oltra, Ismael Martínez. Directiva de luxe per a un club de luxe, Club de Futbol Simat. I la gent que es pensa l'escut. Esta és la gent que treballa per que això siga possible. Gràcies a tots i cada un d'ells. Gràcies per estar així i anar assolint este projecte. Això és un espectacle. Gràcies, directiva. Gràcies, equip. I ara... Bueno, mentre posem el pot... Bueno, per favor, anem a preparar la rifa. Demane, per favor, la presència de les autoritats. Demane la presència del alcalde Sebastià Maiques, al que ves tiene molt de gust de jugar en ell. Que ràpid i que bo era. I el regidor d'Esports, Constants Inza Alemany. Per favor, algú del prebenjamí, tenim el nostre alcalde. Bueno, tragueu uno. A veure, per favor, així com estem a fosques, no el vegem. Demanem la presència del nostre regidor Constants i el nostre alcalde. Bueno, Constants és jugador també i està així. Ja tenim a Sebastià. Bueno, diguem la rifa. Un fort aplaudiment. Això és un goig. Sebastià, això m'ho diuen i no m'ho creguem. Sebastià i jo hem jugat junts així, i així era l'equip amateur i poco más, i avui això és increïble. Bueno, tot teu. Primero la rifa. Primero es lo primero. Ismael diu, al pernil primer. Donde hay patrón no manda marinero. Bueno, quin número és així? 2023 81. 2023-81, a veure, 2361, bueno, quasi, 2361, el agraciat tindrà el pernil, 2000, gràcies. T'ha trobat a tu? Tongo! No, em pensava que era l'alcalde, dic, a veure, sí, això m'ho faltava ja. Bueno, ara sí, donarem la paraula al nostre alcalde, un fort aplaudiment.
El nostre regidor primer, Constants. Bueno, bona nit a tots, lo primer que tot. Donar-vos les gràcies per haver vingut avui al camp de futbol, ja que no sols estem així per a donar-los reconeixement a tots els equipos del Club de Futbol Simat, sinó també per a donar-los suport i desitjar-los el millor en la temporada, als que van a ser els representants de l'equip, però no sols del club, també del poble, perquè vulguem o no, el futbol és una manera de donar-nos a conèixer en altres termes i altres localitats. És per això que vull donar-los l'enhorabona a la directiva que tenim, perquè han lograt este any formar 10 equips. Però no sols això, com ja s'ha dit antes, estem de celebració este any, perquè és el primer any en la història del Club de Futbol Simat, el primer any en la història del poble, que s'ha aconseguit fer 2 equips amateurs. Entonces, bueno, per a despedir-me, desitjar-los a tots els jugadors, entrenadors, a tot el món, molta sort en esta temporada, i jugadors, per supost. Espero que este any tinguem 10 equips campions de Lliga en el poble, que tot el món pugui disfrutar de l'esport que és el futbol, que ens acompanya durant tot al llarg de la nostra vida. Així que no tinc res més que dir-vos, bona nit a tots i amunt Simat! Bueno, molt bona nit a tots. Després de les paraules del regidor d'Esports, és que és un crac, este tio és un crac. Vull un fort aplaudiment per a Juanba. Juanba, per favor, un fort aplaudiment per a ell. Bueno, jo la veritat, moltes gràcies a tots per estar ací. Ha sigut un plaer poder participar en este acte i com ja vos dia Juanba, fa 20 anys ja que això va començar. I vam començar amb un Benjamí i un aleví. Vull dir que encara me'n recordo jo quan estiguérem a la Casa de la Cultura parlant els pares, parlant tots, a veure de quina manera podien portar això endavant. I han passat 20 anys i ja conforme dic Constant, tenim 10 equips i la veritat que això és un plaer poder vindre al camp de futbol, disfrutar de l'esport i disfrutar d'un esport que a mi particularment m'encanta, m'agrada molt. I per això cada dia que vinc així disfrute i cada dia que veig més gent disfrute. Cada dia que veig ahir darrere 1.000 cotxes, perquè això ha sigut una cosa impressionant veure ahir la quantitat de cotxes que n'hi ha ahir. I ara jo, com a alcalde, per anar dient-vos alguna cosa que farem, perquè jo tinc quimera que això de fer l'acte per la nit, això és una indirecta de cara a l'Ajuntament. Si no passa res i tot va bé, perquè ja al mes de gener o això, ja tindrem l'alumbrao del camp de futbol arreglat per a que tots puguen disfrutar del futbol tant en els entrenes com en els partits per la nit. I també ahir a l'entreta, com s'haureu donat compte, per haver de vindre del pàrquing peguem la volta. Ara el que farem és, com aquest estiu tenim que fer, bueno, aquest estiu no, antes de l'estiu, perquè l'estiu l'estigui a la piscina ja arreglat, farem ahir un tunelet perquè no tinguem que pagar la volta. I tots més pronte vindre al camp de futbol. L'altre dia estàvem comentant-ho, la directiva, quan ja ens han reunit ja dues vegades en la directiva, a poc més de 3 mesos i mig que estem així. Li ho comentava a Costa l'altre dia, dic, estos directius, no sé, la feina que estan manant-nos en 4 anys no sé si la podrem fer, però la veritat és que en 3 mesos i mig, de 16 o 17 punts que n'hi ha en la llista, n'hem pogut fer ja 13 o 14, que jo crec que està prou bé. I seguirem treballant perquè este club vagi a més. Amunt Simat! Bueno, pues jo crec que ens tenim que fer una foto d'equip tots junts, no? Una foto del grup. Bueno, volem fer un reconeixement a una persona que ha fet una tasca molt important. Resulta que tenim unes equipacions noves amb molta publicitat i hi ha hagut una persona que s'ha trencat molt el cap per fer tot això. La vestimenta,
tota l'equipació de tots els equips és nova i molta publicitat, per això volem demanar-li un fort aplaudiment. A veure. Laura Planxa, per favor. Té la culpa de que anem tots i totes ben mudats en publicitat, equipació nova, així que per favor volem que vinga i fer-li un fort aplaudiment. Laura Planxa, per favor, on està? Laura no està. Laura se fue. ¿Està o no està? Laura ja està. Laura ha vingut. Un fort aplaudiment per a Laura. Bueno, si aneu tots i totes mudades, la culpa principal és de Laura, que s'ho acordà de valent. Un fort aplaudiment a tota la directiva, però en especial en tema d'equipació, a Laura Planxa. Això és dedicació i moltes gràcies. Que mudats! Bueno, Vicent. Bueno, ahora sí, se hizo la luz, enxufarem les llums, farem una foto i ara tornem a que tots els jugadors tornem a donar un aplaudiment al públic, als pares, les mares, als abuelos, als tios, pels quilòmetres, per les hores que passen, per fred, per la calor, per lo que vos estimen, perquè valen el millor de vosaltres. Gràcies, famílies, seguiu recolzant-nos. Ara encenem la llum, foto d'equip, gràcies a tots i a totes. Esperem que disfrutem de l'esport i una temporada que ens doni el millor. Salut, esport, amunt i mat. Bueno, per favor, tots junts, foto d'equip, foto de grup.